En primer lloc, volia presentar una mica el que era la nostra empresa. Subsa Supermercats Pujol, SL, potser la gent no ho coneix gaire, som Plus Fresc. Si diem Plus Fresc, clar, amb 20 supermercats aquí a Lleida, 73 en tota la província, doncs és més fàcil que... Bueno, 73 en tota Catalunya, és més fàcil que algú hagi entrat algun cop als supermercats. De fet, bueno, som una empresa que el seu origen és en 1929, és una empresa familiar. Ara, com comentava, tenim 73 supermercats. L'any passat, el 2007, vam facturar 150 milions d'euros. I bueno, som una empresa, un tipus de supermercat que mira de donar prioritat, sobretot al producte fresc, al producte local, i intenta estar molt connectada al territori. Una altra cosa que també busquem és un servei molt amable, no?, i professional. I potser la millor forma de conèixer els nostres supermercats és entrar en un d'ells. Com que aquí no el tenim, poso un vídeo perquè se pugui veure com són, no?, si algú no ha estat. Después, pues siempre pasarlos. I see blue skies reflection, and everything is blue and blurry.